Dues faltes, una per Aloisio i l'altra comesa per Víctor. Lineker, atenció, que podrà centrar la central. Lineker al segon pal, Robert que salta! I gol! Ha marcat Julio Salinas! Salinas gol, Salinas gol! Ha marcat la consecució del primer gol. Aquí el tenim, cop de cap de Robert, impressionant el salt. I Salinas no perdona amb el cap gol! 1-0 guanya el Barça a la final de la Recopa. Al minut 4, Barça 1, Sampdoria 0. 3 minuts 50 segons de joc i Robert era la primera vegada que... Cap a Salzano. La centrada Salzano, cop de cap. Que veiem repetida la centrada Salzano i el cop de cap de Viali que s'avança al seu marcador. El primer Urbano, Lineker per la dreta, Urbano prova el xut de lluny, té un bon xut. Atenció, Marc, i gol! Quina oportunitat! Aquí el tenim. El xut amb la dreta duríssim, Pagliuca no pot atrapar. Aquest és Amor, que xuta. La pilota de Julio Salinas se'n va. Porta la pilota Salinas, davant d'ell Luca Pellegrini. Continua Salinas, supera Luca Pellegrini, que li fa una falta claríssima. La pilota. Amor, que té un bon xut. Amor, som-hi! Pagliuca. El doctor, atenció però... La jugada que mira a fer a Sampdoria és Mancini, oportunitat per la Sampdoria i Subic, atrapat, Víctor encara, i juga Víctor, busca Víctor, la profunditat cap a l'atac, ha deixat el fiat cap a Mancini, Mancini que xuta fora. Un forat potser. Begristany, Chiqui cap a la pilota, som-hi, Chiqui, i fora. Ha tallat Urbano, atenció aquesta pilota que Begristany se pot emportar, pot marcar, pot marcar! Quina oportunitat que... Trama el resultat de 1-0. Cop de cap de Leixanco, la pilota arriba a Mor, xut de Mor, atenció, Aloisio podrà centrar jugant per l'esquerra, davant d'ell, Dosen a la centrada, cop de cap de Robert, fora! Aquí la tenim després de la jugada d'Aloisio per l'extrem, és incabell, ha vingut la pilota, busca forat Bonomi, atenció perquè ha caigut Eusebio, Bonomi fent jugada individual, compte perquè Mancini està sol, xut Mancini, Mancini el seu xut amb la cama dreta, atrapat per Subi, molt bé. La velocitat de Miquel Soler, continua Miquel Soler, ha perdut la pilota cap a Robert, que xuta, fora! Oportunitat de Robert en aquesta segona meitat. Aquí veiem el moment en què Soler ha perdut la pilota i com Robert ha pogut aprofitar i la pilota ha sortit fregant el travesser de la porteria de Pagliuca. Les pujades de Soler en aquesta segona part, ara que és el camp. Bueno, el Barça està passant per uns moments de molta pressió, el xut de lluny de Pari, fora! Que treu ja cap a Soler, atenció, vinga la cursa de Soler, continua Soler. Ha salvat l'entrada Bonomi, continua Soler, aviam què pot fer Soler. Li ha passat molt bé cap a López Recarte. Sami, López Recarte, Sami, Sami, Sami. Aquesta força en portar-se la pilota endavant. I Luis López Recarte no ha desaprofitat davant la sortida de Pagliuca. Acaba d'aconseguir el segon gol. El Barça, doncs, a 11 minuts, al final del partit, guanya 2-0. La Recopa cada cop més a prop. Barça 2, Sampdoria 0.